Efectivament, amb els Amics de les Arts obrim l'espai de cultura jove, l'espai de l'Elisabet Molina, que avui, sí. Bet, t'has fixat directament en dones que escriuen, dones que escrivien i dones que es relacionaven entre elles, per tant, sorority, sí. Aquí a tope. Exacte, exacte, sí. Avui parlem d'una secció una mica diferent. Continuem amb aquest punt de literatura, ara passem del còmic de Friday a aquest apartat que ja anava tocant, que deixéssim una miqueta, eh? Tampoc molt, però les obres de teatre, els concerts i les expos per una altra setmana i parléssim del que el Gran Diccionari de la Llengua Catalana anomena com a l'art d'escriure i de llegir, que, òbviament, és... la literatura. Exacte. Doncs, concretament, comentarem aquella literatura que va fer Mercè Rodoreda, Montserrat Roig, Maria Aurèlia Capmany, entre d'altres de les dones més importants de la història literària catalana. Pregunta, Bet, què t'ha motivat, això? Les teves falleres personals? Sí. Travesses per un moment, sí, de llegir clàssics? No, he de dir que jo segueixo en aquest moment des d'anclada, des de fa molts anys. Són, sí, referents per mi, tant periodístics, tant literaris i com a dones. O sigui, les has llegit, eh, totes, sí, aquestes dones? Sí, tampoc tots els seus llibres. No, ja, ja. Però sí, sí, però sí, sí. Doncs totes elles compartien una xarxa molt propera i fins i tot la majoria eren amigues. Això és algo com molt interessant perquè entremig vas veient com tots els lligams. I jo he volgut recollir una mica aquesta sororitat entre les escriptores referents, o sigui, per exemple, com s'ajudaven les unes amb les altres, l'estima que es tenien i la xarxa femenina, que de ben segur que les va ajudar totes a fer-se un lloc en el món tan masculinitzat com era aleshores. Senyor, ningú t'ha demanat l'opinió. Servim de lo bo lo millor. Quan estem de jangueu amb les amiguis, de sacatant. Ningú t'ha demanat l'opinió. Servim de lo bo lo millor. Quan estem de jangueu amb les amiguis, i si la Gemma Polo em diu que calli, jo callo, i parlem, comencem parlant de Montserrat Roig. Doncs sí, exacte. A part dels clàssics de Roig, com són Ramon Adéu, Catalans als camps nazis, Molta roba i poc sabó i Tan neta que la volen, que és un títol que m'apassiona. Totalment. I tenir, o sigui, també té El temps de la cirera, Recull de contes, però a més d'això, jo us voldria recomanar un recull que va sortir fa uns anys, no fa gaires, d'entrevistes que va fer en el llibre Retrats paral·lels, la Montserrat Roig, i, bueno, perdoneu, d'entrevistes que va fer la Montserrat Roig i Gemma Ruiz i Albert Forns van recollir en un llibre que es diu Retrats paral·lels, d'edicions 62, i que està molt, molt bé. Una tria d'entrevistes superinteressants, superben fetes, com les que feia Montserrat Roig. Són entrevistes totes de premsa o també transcrites, entrevistes de transcrites, tele? Transcrites, sí. Val, val, bueno, val. En principi, jo crec que estaven fetes per ser escrites, perquè la Montserrat Roig tira molt de literatura. Per tant, crec que també en feia de tele, sí, però em sembla... Sí, sí, sí. Doncs també tenim el Digues que m'estimes, encara que sigui mentida, de també Montserrat Roig, que és una obra feminista on es planteja una sèrie de debats sobre la dona i l'escriptura, com podria ser la mirada masculina afectat sobre la seva identitat, els estereotips adoptats per les escriptores del segle XX, és a dir, com un procés molt feminista també i molt avançat per aquella època. Sí. És allò que sempre es diu que de Mercè Rodoreda i Víctor Català, que s'explica una cosa que després no és, que ho llegeixes i és molt més cru i molt més, una cosa més desarrelada, una cosa més desagradable, no? Una cosa no tan costumista. Sí, sí, podria ser. O sigui, tira una mica... Perdó, el que has dit de l'encasellament de les dones catalanes del segle XXI, escriptores. Ja, yeah, no? Exacte. Estereotips, deia, sí, sí. Sí, sí, o sigui, es desmarquen una mica de tot el que ve ser el cliché. Llavors, la Mercè Rodoreda era una referent per la Montserrat Roig, qui es mostrava profundament agraïda al bagatge que li havia transmès. Aquí anem veient una mica la xarxa. La Montserrat Roig, la seva referent era Mercè Rodoreda, i a part d'haver-li fet diverses entrevistes, també havien mantingut un lligam prou proper, tot i que Roig afirmava que eren de generacions diferents amb punts de vista diferents. Era molt interessant anar veient l'entrevista i veure com Montserrat Roig anava com explicant el seu punt de vista, a part que Montserrat Roig s'explica superbé i pots com arribar a entendre el sentiment indescriptible que sentia mentre es parlava amb Mercè Rodoreda. Les galtes de l'escriptora semblen de seda. Els ulls hi entreveus una barreja de duresa i tendresa. El cabell és de color nacre. Les galtes apenes solcades per febles arrugues. La Mercè Rodoreda no parla gaire. Conserva des i ara el somriure absent. I riu de tant en tant, quan menys t'ho esperes, amb el seu riure d'ocell. Tens els ulls plens de paraules, la vida estesa al davant. Aparador de joguines, ocells, cançons fàcils de cantar.
cançó d'un temps de tramvies i carrers mal empedrats, dies de sol i de pluja, barri amunt i barri avall. Doncs sentiu la Montserrat Roig parlant de Rodoreda i ara sentiu la plaça del Diamant, la cançó de la plaça del Diamant d'en Ramon Muntaner, cosa que ens va de conya per entrar en l'univers rodoradià. Sí, exacte. Avui la cosa va de història literària. Així de connexions, que... eh? Són connexions guapíssimes. Sí, tota l'estona. Sí, sí, tot pensat. Està tot pensat. No tenia ni idea que fossin amigues, eh? Vull dir, avui jo no? escolto i callo. Perquè les demans han arribat per separat, sí. No? Llavors, clar, és interessant. Doncs totes estan connectades, eh? Ja anireu veient. És molt heavy. Llavors, la Rodoreda és considerada l'escriptora amb llengua catalana més influent, això sí que ho sabem. Llavors, les seves obres han estat traduïdes a més de 30 llengües, segueixen reeditant-se i representant-se a sobre dels escenaris, com és el cas de la plaça del Diamant, no fa gaire, al TNC. Doncs us recomanaré el llibre menys llegit de Rodoreda, que és Jardí vora el mar, que fa poc va editar Club Editor. Si us agrada el safareig i ja comenceu a tenir ganes d'estiu, és perfecte per vosaltres. I un tros del pròleg de Mirall Trenquet, que és un llibre que va entrar a la selectivitat a tota la meva generació, que crida molt l'atenció perquè ens parla molt de com era Rodoreda. Diu, he parlat de mi i de coses essencials en la meva vida, això en el pròleg de Mirall Trenquet. Doncs amb una certa manca de mesura, i la desmesura sempre m'ha fet molta por, perquè Rodoreda era una persona molt tímida. I, a més, segons explica Montserrat Roig i entrevistes, perquè m'he empapat molt per fer aquesta secció. Sí, em consta. La Mercè Rodoreda era com així tancadeta, i, per tant, un pèl rígida, i a l'hora d'escriure era com que era una altra persona, es desinhibia i escrivia tot allò que no deia. En canvi, potser la Roig era més desinhibida també davant del públic, no? Sí, sí, també potser hi havia una mica més d'equilibri, sí, exacte. Ah. Doncs escoltem a Mercè Rodoreda. Allí conocí a Trabal, conocí a Armando Viols, Joan Oliver, en fin, todo el grupo del Club dels Novelistes. Y esto me daba una sensación de superioridad. Yo iba por la calle como si fuera un príncipe real. Y porque leía Dostoyevsky me pensaba que era la persona más interesante del mundo. Realment encara passa això de llegir Dostoyevsky i creure't la persona més interessant del món. Creure't-ho tu mateix, no un altre que et veu al tren. No, l'altre mateix, mira com mòdul. Ja, no causes massa admiració, eh? No. Exacte. Dir que Dostoyevsky és divertida, si algú li fa por, a mi em fa riure. Sí. Ja, doncs sí, sí, o sigui, realment fa molta gràcia, i l'accent aquest de Rodoreda parlant castellà a Ràdio Televisió Espanyola el 1980 és realment d'admirar. Va, anem a Pilar Aymerich. Exacte. Pilar Aymerich feia tàndem amb Roig, és a dir, li feia les fotografies de les persones que entrevistava. Les fotografies que veureu en el recull d'entrevistes que us he comentat abans de Retrats Paral·lels són fetes per Pilar Aymerich. I ella formava part d'aquesta xarxa de dones empoderades i artistes. Amb la Montserrat Roig ens vam conèixer, que ella tenia 16 anys i jo 17, a l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual, i després ja, quan després d'ella de la universitat, jo que vaig tornar d'Anglaterra, doncs vam començar a col·laborar juntes. Sentim la Marina Rossell cantant aquesta Moria Ravensbrück, que és una lletra que la Montserrat Roig va escriure per ella. Sí, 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 exacte. Podem veure aquí una altra vegada com s'ajudaven. Li va demanar diverses vegades a Montserrat Roig que li escrivís una lletra perquè ella la pogués musicar. No sé si es diu així exactament. Sí, sí, musicar. Doncs aquí una altra baula, una altra unió, un altre pont entre, en aquest cas, Montserrat Roig i Marina Rossell, aquí sentirem de seguida. Digues. Sí, doncs hi ha com un mestratge d'aquestes dones, com també les dones de l'exili, com ara la Mercè Rodoreda, que explica Marina Rossell, que va poder conèixer al final dels seus dies. I, a més, també va poder conèixer Neus Català, per exemple, i són dones que ella reivindica, i jo m'afegeixo a la seva reivindicació, com a persones que han tingut un comportament ètic i moral políticament i que han deixat un mestratge, realment, a totes les que anem darrere. I, realment, les unes eren les referents de les altres, i així s'enfortien entre elles. Només que hagués sortit 10 anys després, no hauria conegut com vaig conèixer tant a la Mariola Campmany com la vaig conèixer, i vaig tenir una amistat continuada i que em va marcar, o amb la Montserrat Roig.
Doncs aquesta amistat amb la Montserrat Roig, malgrat que hi ha de generacions diferents, que tenia la Marina Rossell. Anem a Maria Aurèlia Capmany, ara? Sí, Maria Aurèlia Capmany seduïa la resta d'autores amb les seves reivindicacions feministes. Era professora i fundadora de l'escola Teatre Diria Gual. Era una escola de teatre a on Montserrat Roig va anar a estudiar teatre, perquè aquí on veieu Montserrat Roig volia ser actriu, però la seva àvia li va dir això, ja, bueno, la seva àvia li va dir segundes partes nunca fueron buenas, perquè la seva germana gran havia fet teatre i la seva àvia li va dir això, llavors ella s'ho va prendre com molt malament i va deixar el teatre, i gràcies a això suposo que també tenim novel·les tan heavies com les que ens ha deixat Montserrat Roig, i que llàstima de que morís tan jove, perquè potser ens n'hagués regalat moltes més. Però seguim amb Maria Aurèlia Capmany. D'ella us recomano Feliçment jo sóc una dona, que ens parla d'un feminisme molt conscient, però des d'una vessant literària. I la prota es diu Carola Milà i aconsegueix fer front a l'hostilitat del món i construir la seva pròpia identitat per acabar convertint-se en el que és una dona feliç. I els pares de Capmany i Roig, a més, també eren amics. Ah, sí? Sí, Roig és una mica com el lligam de tots. Sí, sí. O sigui, aquest arbre genealògic raro, sí, o l'amistat que estàs fent, m'encanta. Ja, sí, sí, exacte. O que gent enrotllant-se, no? Això no va... Sí, sí, no. Això no, eh? Va, entre elles. Això potser no està escrit, no, almenys. No transcendit. Potser sí, no sé. Jo crec que entre elles alguna cosa va caure. Pot ser, no estranyaria algunes gens. Algunes d'elles, eh? Potser la Rodoreda, que deies que era més rígida, me l'imagino menys, enrotllant-se amb la Roig, però... Vés a saber, vés a saber. Potser sí, potser sí. Potser mentre escrivia. Bueno, és igual. Aquesta diu què hagués passat. Sí, exacte. Sentint el pes dels anys, els cabells que el vent pentina, som tots de cul. Què hagués passat de Roger Torné? Aquí m'he, sí, perdut jo. Roger Torné és una mica... Aquesta història va d'una dona gran, també moltes d'elles ara ja són persones grans, i he aprofitat per descobrir-vos aquest artista que jo vaig descobrir fa uns mesos i m'agrada molt. És així tristet, per quan tingueu ganes de posar-vos melancòlics, però xulíssim. Seguim amb Marta Pessarrodona. Ella era amiga de la Montserrat Roig i diu que tots som determinats per la família i els amistats que hem tingut, i una mica ens parla de... A fer, bueno, ara escoltarem en el seu tall que ella ha fet un recull de la vida de Mercè Rodoreda. Vaig estar 3 anys fent la biografia de Mercè Rodoreda. És clar, fer la biografia de Mercè Rodoreda és entrar en l'exili. La manera millor que tinc d'entendre les coses és quan les he d'explicar. Ho faig egoístament, en certa manera, no? Vull dir, tinc un record fantàstic de la Mercè Rodoreda. Una dona superintel·ligent, una tímida patològica, era supertímida, i una dona molt intel·ligent i molt senyora i molt bé. Doncs era la veu de Marta Pessarrodona. No ens queda temps per parlar de la Maria Mercè Marçal. Recomanes un poemari, no, seu? Sí, Bruixa de dol, estupendo, sí, per llegir-lo una mica quan vulguis. Més hippie, no? Més hippie. Sí, exacte, era la típica profe de català, típica que vesteix del desigual. Doncs, i efectivament... Llavors no, eh? Però ara entenc la vibe, l'entenc. Exacte, i va ser profe de català. Vale. Clar, tot s'entén, tot quadra. Deia Maria Mercè Marçal, la profe de català. No podia haver-hi res millor.